Us presentem aquest vídeo en el que dues de les delegades d'aquest curs 2019-2020 us expliquen la seva experiència com a delegades i les tasques que es desenvolupen de cara a encoratjar-vos a aquestes eleccions properes que hi haurà de delegat d'aquest curs 2020-2021. Ells són el Santi i l'Abril. Santi, què ens pots explicar? Bueno, yo quiero decir que al ser estudios de grado, parece que al ser un nivel de enseñanza superior no vaya a existir una relación directa entre estudiante y profesor, y esa es una de las funciones que cumple el delegado, mediando entre ambas figuras, haciendo que se pongan de acuerdo, gestionando situaciones que en ocasiones pueden ser conflictivas, como con fechas de exámenes, fechas de entrega, situaciones de revisión de pruebas y demás. Y es una tarea no demasiado complicada y sí es reconfortante, muy reconfortante, porque sientes que ayudas a tus compañeros y que de la misma forma pues tienes un nexo. Eres el nexo entre ambas partes. Molt bé, Santi, gràcies. I Abril, què ens pots explicar? Doncs jo vaig ser delegada del grup de tarda de tercer i per mi ser delegada ha estat una experiència positiva perquè m'ha servit per, com bé ha dit el Santi, per transmetre totes les inquietuds, preocupacions dels alumnes de cara a l'escenari que vam tenir aquest any i el que ens espera aquest any, que no serà igual, però també serà una mica complicat. Llavors, crec que és totalment necessari la figura d'un delegat o delegada perquè doncs, ajuda que hi hagi una comunicació ja no només de cara als alumnes amb el professor de l'assignatura com a tal, sinó poder apropar-se una mica més enllà i, en aquest cas, doncs, apropar-se a la figura de la coordinadora del grau, que al final la seva funció és molt important i ens ajuda molt a resoldre els conflictes que han sorgit en algunes de les assignatures per adaptar-se a aquest any, sobretot a la modalitat online. I bé, considero que és molt important que hi hagi un delegat perquè a vegades els professors, si tu no els hi transmets les preocupacions o que les coses no acaben de funcionar, ells tampoc ho poden saber. I al final doncs, ajudar la gent a que si tenen algun dubte o tenen algun problema, doncs, ajudar-los, doncs, també et sents reconfortat. No? I bé, doncs, jo animo a tota la gent que es vulgui presentar perquè és molt necessària la figura de delegat o delegada en aquest cas. Molt bé. Moltes gràcies, Abril. I moltes gràcies, Santi. Jo com a responsable de l'ensenyament de dret, també vam crear aquesta figura perquè considerem que era molt important tenir aquest diàleg constant amb els estudiants, no? I sobretot durant aquest curs s'ha vist que ha sigut imprescindible la vostra tasca per poder-nos coordinar bé, que hem fet doncs, reunions setmanals i hem pogut gestionar totes aquelles qüestions que hagin sorgit ja no només per informar-vos de les novetats, no? Sinó també per poder gestionar aquelles coses que podrien estar desencaixades i que si no és amb la vostra comunicació no ens arribaria o ens arribaria tard i no podríem doncs, solucionar-ho. No? Per tant, com diuen les vostres companyes, us animo a que us presenteu i que cada curs pugui tenir i cada grup pugui tenir el seu delegat i delegada perquè el curs encara es desenvolupi de la millor manera possible. Moltes gràcies i fins aviat!